Ara passaríem a la tercera part, que és la presentació del ferm i valent front patriòtic. No n'hi ha ningú que vulgui comentar alguna cosa fins ara? No, em sembla que no. Molt bé. Doncs seguim i acabem amb la tercera part, que és la presentació del front patriòtic. El títol així, jo no tinc, diguem-ne, cap mania de que el nom no sigui aquest. Jo el que vull és que això s'arribi a fer, perquè penso que amb un ferm i valent front patriòtic és l'única manera que podem aglutinar els 2,5 milions o els 2 milions 3/4, 2.750.000 o els que siguin, tant de bo arribem a 3 milions d'independentistes, de catalans, d'independentistes o catalans, perquè per mi el que no és independentista no és català. Per tant, diguem-ho com vulguem, catalans o independentistes. O sigui, qui no vol la llibertat del seu poble no pot ser d'aquell poble, és una altra cosa. S'ha passat en un altre lloc, o és apàtrida o el que sigui, a mi m'és igual això. Per tant de bo siguem 3 milions. Deixem-ho així, en 3 milions. Jo el que vull és que aglutinem aquests 3 milions amb una entitat que crec que només pot ser possible amb un front patriòtic. Com dic, no té per què portar aquest nom. Jo si dic ferm i valent, d'una banda, és perquè això ha d'estar dirigit per gent ferma i valenta. La primera condició d'un líder, que en aquests 70 anys no hem tingut cap, és la valentia. O sigui, un líder de Catalunya ha de tenir molt clar que es juga la vida. Precisament Macià, que no va culminar els seus objectius i la seva obra, diguem-ho així entre cometes, perquè no va tenir ningú que l'ajudés. Al contrari, Esquerra Republicana com a partit traïdor des de fa 93 anys, des de la seva Constitució, el va abandonar i li va fer la guitza tant com va poder. Per això Macià crec que va fer el que va poder i el que va... no va poder fer res més. Però Macià, com dic, té una frase que diu: la vida és el preu d'un ideal. Jo crec que aquí jo no li diria ideal. Per mi la independència de Catalunya no és un ideal, perquè no és una ideologia política. La independència de Catalunya és abastar la llibertat nacional. Això no és un ideal. Això és el que ha de tenir tot poble per viure amb normalitat. No és aconseguir cap ideal ni cap ideologia política ni res. És la llibertat, simplement. L'ideal no és una llibertat. La llibertat no és un ideal. L'ideal sempre és una cosa que tu somies, que tu t'has fet o has mamat o has begut d'una altra font, que t'ha infós aquesta ideologia o aquest ideal, que pot ser filosòfic, pot ser polític, pot ser de diversos caires, però és una cosa sempre que tendeix a l'entelèquia. En canvi, la independència de Catalunya o d'un altre país no tendeix a cap entelèquia, és una cosa, diguem-ne, necessària per poder viure plenament, o simplement per poder viure, perquè el que estem fent des de l'any 1714 és sobreviure o malviure. Per tant, jo dic, com diu Macià, la vida és el preu d'un ideal, deixem-ho amb així, deixem-ho amb ideal, no cal matisar més, ja he dit el que volia per aclarir aquest tema, però com diu Macià, la vida és el preu d'un ideal, el qual vol dir que ell estava disposat a jugar-se la vida, i ho va demostrar l'any 26 quan va encapçalar el complot de Prats de Molló, el novembre de l'any 26. Allí ell se va jugar la vida. Després les coses van anar com van anar, però, en fi, ell allí va demostrar que era valent. Per tant, tenia la primera condició d'un líder, d'un dirigent amb majúscules, d'un dirigent amb D majúscula, que és ser valent. Ningú dels que ens ha dirigit o mal dirigit o l'han posat al davant, Tarradellas, Pujol, Mas, fins a arribar a Puigdemont, són covards. No és que no siguin valents, és que són covards. Tot el contrari. Per tant, la primera condició d'un líder és que ha de ser valent. I ha de ser ferm, ha de ser consistent, ha de ser coherent, ha de tenir paraula, ha de fer el que promet. Això és ser ferm. Valent i ferm. Per això jo dic que el front patriòtic ha de ser ferm i valent front patriòtic. Hi ha hagut intents de gent valenta, hi ha hagut intents, encara n'hi ha algun, que ho han intentat, però no s'ha pogut fer. Per què? Perquè no han fet bola de neu, que es diu. Bola de neu vol dir que tu comences sol o acompanyat amb 2 o 3 persones, posem, i vas anant, diguem-ne,
lluitant amb la teva, diguem, amb la teva voluntat d'alliberar Catalunya, i s'hi va sumant gent, Això se'n diu, n'hem dit fa molts anys, ne diem fer bola de neu. Però ningú ha aconseguit fer bola de neu, ni tan sols el professor Muñoz Espinal, que va estar, evidentment, vetat i censurat, encara ho està ara, va poder, amb la seva organització, diguem-ne, tampoc, que jo hi vaig participar bastants anys, no van poder fer bola de neu, sigui per la censura, sigui per la mentalitat actual del català, que pot tenir el cervell trinxat per segles, diguem-ne, de submissió, de genocidi, com a mínim cultural, però també físic, perquè, per exemple, al Camp de la Bota van assassinar Anna Teresa Claramunt, per exemple, per dir un nom, que era militant d'Estat català, la van assassinar fa 60 anys o fa 80 anys, no? Vull dir que el genocidi cultural no és solament cultural, també hi ha hagut un intent persistent i continuat de genocidi físic, o sigui, total. El genocidi ha sigut total i això ha creat doncs, una por atàvica en el català, atàvica perquè ja fa més de 3 segles, i ha creat el que el professor en diu, o va descriure com el complex d'estat espanyol, altrament dit complex d'esclau, no? Que és el que... I llavors això fa que el català no s'hi sumi, però pensem que les necessitats i les circumstàncies actuals cada vegada faran més, diguem-ne, més possible que el català s'hi sumi, però ha de ser amb un projecte que tingui, diguem-ne, una viabilitat, o sigui, fins aquí, o sigui, que tingui una viabilitat fent bola de neu. Si no fa bola de neu és que no és viable. Llavors aquesta és la qüestió. Potser és una cosa que no és possible, però no hem de deixar d'intentar mentre hi siguem. Ho hem d'intentar sempre. La qüestió és que, per això dic ferm i valent, i front patriòtic perquè ha de ser un front unitari. I ha de ser un front perquè ha de ser un front de lluita contra l'enemic i els traïdors. Per tant, per això ha de ser un front. I patriòtic perquè, la paraula ja ho diu, ha de voler que aquesta pàtria, Catalunya, sigui lliure, en majúscules, en primer lloc, evidentment, i en segon lloc, rica i plena, com diu l'himne. Per això ha de ser front patriòtic. Llavors, podríem dir quina necessitat tenim de fer un front patriòtic. Doncs la necessitat és aquesta, que crec que és l'única entitat en la qual s'hi poden unir els partits independentistes, o el partit independentista, que jo diria que de moment només n'hi ha un que és Directe 68, liderat per Lluís Reventós, autènticament independentista, que és l'únic que ha proposat també la unitat dels independentistes i no ho ha aconseguit. Per això crec que hem d'anar amb una entitat més, podríem dir, més ampla, com pot ser un front, en aquest cas un front patriòtic. Però ferm i valent, insisteixo, perquè ha d'estar, diguem-ne, manat amb B i manat amb A per dirigents en majúscula. No amb titelles ni amb covards, amb dirigents, en majúscula. Llavors, quina és la necessitat d'aquest front? Doncs precisament és això, aglutinar i unir i fer viable, diguem-ne, fent bola de neu, insisteixo, la unitat dels catalans i la unitat de lluita, les dues coses, la unitat en nombre i la unitat de lluita. Quines armes ha de tenir aquest diguem-ne, front? Les armes, bàsicament, com a estratègia inicial, perquè hi ha una cosa que no tenim clara molta gent, que és que confonem el que és l'estratègia i el que és la tàctica. L'estratègia és, diguem-ne, el que nosaltres, diguem-ne, plantegem com a trets generals, com a trets, podríem dir, com a directrius, com a directrius o com a directives de, diguem-ne, de lluita i d'objectiu. La lluita i l'objectiu. L'estratègia seria plantejar com hem de fer aquesta lluita i com hem d'anar cap a l'objectiu. I quin és l'objectiu i com hem d'aconseguir. Això seria l'estratègia. I les tàctiques, o la tàctica, és el que, mentre segueix la lluita, tu vas anant, diguem-ne, plantejant, ara podríem fer això, ara podríem fer allò, ara podríem aquí poder atacar més per aquí o no atacar tant per allà. Això serien les tàctiques que es van seguint en base a l'estratègia. Amb això hauríem de ser una mica militars perquè els únics que han plantejat bé el que són les estratègies i les tàctiques són els militars, perquè el polític ni ho rasca tot això, no en té ni idea del que és l'estratègia ni la tàctica. Llavors, aquesta viabilitat del front patriòtic
s'hauria de plasmar en una lluita basada en una estratègia de desobediència i bel·ligerància pacifistes. És a dir, el pacifisme no és el pseudopacifisme que, per exemple, van diguem-ne, exhibir aquests traïdors o manats per traïdors que allà a Urquinaona, a l'octubre de, no recordo si va ser l'octubre del 19 o del 20, no recordo ara, jo crec que va ser l'octubre del 19, després de la gran lluita que hi va haver a Urquinaona, l'endemà van posar entre la policia terrorista espanyola i els manifestants independentistes i van col·locar aquella gent que es deien en peu de pau. Aquesta gent no són pacifistes, aquesta gent són neutralitzadors de la lluita independentista, que és completament el contrari, és a dir, són traïdors. O sigui, a Catalunya no n'hi ha de pacifisme, hi ha pseudopacifisme. El pacifisme, per exemple, és el pacifisme de Martin Luther King, això és pacifisme, perquè és un pacifisme de lluita contra l'enemic racista, en aquest cas, o, sobretot, el pacifisme de Mahatma Gandhi, que és un pacifisme completament bel·ligerant amb l'enemic colonitzador, invasor, l'anglès, el britànic, i amb mètodes de lluita pacífics, però amb una gran bel·ligerància, o sigui, del tot, bel·ligerància total, i la desobediència. És a dir, nosaltres, com a lluita en aquest front, hem d'utilitzar aquestes dues armes. La desobediència total i absoluta a l'enemic i als traïdors, per exemple, deixar de pagar impostos, tant amb els uns com els altres, cosa que no descobrim res, perquè ja es va fer l'any 1899, quan es va fer el tancament de caixes, encapçalat pel gran Bartomeu Robert, el doctor Robert, alcalde de Barcelona, que va portar conseqüències de represàlies, però ho van fer. Perquè llavors encara hi havia dignitat, cosa que ara no hi ha cap dels que fan de dirigents, que són tots titelles, que en tingui ni sàpiga el que és la dignitat. Per tant, concloc aquesta segona part, que és la viabilitat, i les armes que hem d'emprar, que són la desobediència i la bel·ligerància totals pacifistes. I ara ja podem passar a lo que és la tercera part, que serien els objectius d'aquest front patriòtic. Els objectius, evidentment, són en primer lloc la independència nacional de Catalunya, segon seria la reunificació de tots els països catalans, i tercer seria refer la llengua catalana. I quart, he dit i tercer no, tercer i ara i quart, seria restituir l'esperit català. És a dir, aquest front patriòtic no ha de deixar d'existir fins que s'hagi restituït completament l'esperit català. Esperit català que el podem trobar ben explicat i ben plasmat amb dos grans autors, entre molts altres, però sobretot amb dos grans autors, que són Carles M. Espinal, amb el seu llibre, amb la seva obra escrita, que conté uns quants llibres, amb la seva obra escrita, es titula així, obra escrita, i amb Francesc Pujols, que des de, per exemple, Geografia espiritual de Catalunya fins a concepte general de la ciència catalana, queda ben explicat el que és l'esperit català. Però si en volem tenir encara un reforç més per saber el que és l'esperit català, tenim el gran llibre també del doctor Trueta, del doctor Josep Trueta, que es diu L'esperit de Catalunya. Bé, llavors, una vegada tinguem la independència, la reunificació, hàgim refet la llengua catalana i hàgim restituït l'esperit català, serà quan aquest front patriòtic se podrà dissoldre. Mentrestant, a partir de la independència, hi haurà un govern de l'estat català, que ell, com a govern, haurà de vetllar per totes les coses, diguem-ne, que van sorgint, com a qualsevol govern de qualsevol estat. Però sempre, a darrere, o al costat, o al damunt, o al davall, allà on sigui, hi haurà un front patriòtic que s'irà vetllant després de la independència per la reunificació de la nació, per refer la llengua catalana i per restituir l'esperit català. En fi, jo crec que fins aquí podríem deixar, ja estaria, i si hi ha algú que vol fer alguna cosa, les seves conclusions, en fi, el que vulgui preguntar, criticar, endavant. Sí, també es pot interpretar així, sí. Una traïció conté moltes variants i una pot ser aquesta, evidentment, sí. És una forma, per exemple, d'acabar amb el Front Nacional de Catalunya o de desmantellar-lo, per exemple. És una forma d'acabar, no sé, amb un catalanisme més radical, més patriota, més patriòtic, sí, també.
És enfocar en un element que ha aconseguit un gran prestigi intel·lectual en el món, diguem-ne, més de les forces vives, universitats, gent més diguem-ne, més procliu a sentiments i consciències polítiques, és aglutinar tota aquesta gent enganyant-los sota el paraigua d'aquest traïdor, d'aquest Vicenç Vives. Sí, és una forma d'aglutinar la gent i enganyar-la, que encara fins avui, o sigui, 70 anys d'engany i traïció. Sí, sí. Sí, el que passa que els de la televisió no tenen, diguem-ne, el prestigi per fer conferències intel·lectual que tenia ell, un prestigi, diguem-ne, com s'ha demostrat amb les rèpliques que li fa el professor Muñoz Espinal, queden completament totes, diguem-ne, queden totes destrossades, no? Tot el que de la seny, la rauxa. També hi ha una cosa que aquí l'article del professor no es diu, que també és una cosa, diguem-ne, que és de boig, o sigui, això és de boig, quan diu en el llibre Notícia de Catalunya, per exemple, diu que Catalunya és un poble de pas. I França no és. Si tu vas a Alemanya no passes per França. Si tu vas a Suïssa no passes per França. França no és un poble de pas. Tots els pobles són de pas. Però què passa aquí? Quan ell diu poble de pas, té tota la, diguem-ne, permeteu l'expressió, té la mala llet, permeteu l'expressió, té la mala llet de que què passa? Quan tu dius Catalunya poble de pas, estàs dient que això és can tothom. Com s'està demostrant ara amb aquests últims 25 anys, sobretot, que això és can tothom. Aquí pot venir qui vulgui, irregularment, pot delinquir, pot matar, pot violar, pot fer el que vulgui. És a dir, ara estem patint el que és, diguem-ne, el màxim exponent de lo que és això de que Catalunya és un poble de pas. Què vol dir poble de pas? I per anar a Portugal no hem de passar per Espanya? I per anar a Gibraltar no hem de passar per Espanya? Tots els pobles són d'Espanya, no és de pas? Clar, però Catalunya poble de pas què vol dir? Que aquí tothom pot passar, s'hi pot quedar o no, però això és un poble que no és un poble, que és bueno, un res nullius, o sigui, no res, és no res. També és molt important aquesta expressió Catalunya poble de pas, Sí, molt important negativament parlant, clar. Sí. I bé, diguem-ne, doncs, els 2 milions aproximadament que van venir des de l'any 40, posem, fins a l'any 70 i escaig, no? I ara aquests altres 2 milions o 2 milions i mig que han vingut, podríem dir, des de l'any 98-99 fins ara, no? O sigui, jo diria que dels 8 milions, si és que són 8 milions, més o menys, d'habitants que té Catalunya ara, 3 són catalans i 5 són forasters i colonitzadors, no? Sí. Escolta'm una cosa, permetem que un incís. Mira, precisament et diré el meu cas. Mira, jo només he tingut 2 objectius a la vida transcendentals per mi. Fer un viatge, des que tenia 20 anys, se'm va posar al cap que volia fer la volta al món. I la vaig fer al cap de 8 anys, amb 28 anys. I resulta que aquest objectiu que vaig fer va provocar que quan jo era a l'antípoda de Catalunya, que és Nova Zelanda, me'n recordo que va ser en un lloc que es diu Christchurch, sí, que fa no gaires anys hi va haver un terratrèmol, per exemple, en una ciutat de l'illa del sud que es diu Christchurch, l'Església de Crist. Allò és exactament l'antípoda de Barcelona. Per allí, al voltant d'allí, va venir al cap que el tema de l'independentisme, del nacionalisme català, que se'm va reblar aquesta epifania, diguem-ho així, una mica més tard, al cap d'uns quants dies, a Tahití, perquè quan vam arribar el company i jo a Tahití, ens van apartar i van fer passar a tothom, i quan havia passat tothom van posar els 2 passaports al costat d'una llista que jo vaig veure el titular mirant així de reull, va veure que la llista es titulava indesitjables. Llavors el tio anava mirant els nostres noms comparant amb la llista d'indesitjables que tenien, perquè no entenien que 2 passaports espanyols poguessin anar viatjant pel món, perquè no en havia vist mai cap a Tahití. Parlo de l'any 1983. No em va tenir prou amb això, de no trobar-nos la llista, que ens van tenir una hora llarga, ens van fer despullar en un quarto i ens van amenaçar. No ens van arribar a tocar, mira, perquè sempre hi havia el bo i el dolent, i el bo va, diguem-ne, prevaler sobre el dolent. I, en fi, no ens van pagar, però ens van despullar de dalt baix i despullats ens van tenir una hora allí fent preguntes i preguntes, insistint, repetint-ho, etc. I allí se'm va reblar
que si jo en lloc de portar un passaport espanyol hagués portat un passaport català, segurament que no m'haguera passat res. En fi, tanco l'incís perquè volia, arran del que dius de viatjar i tot, no? Sí, quan he dit neutralitzadors era arran d'aquests d'en Peu de Pau. Em sembla que ho he dit llavors. Sí, un gran lluitador. I, curiós, tots van a Suïssa. El Mahatma, que hi ha ara, el Mahatma, aquell que, com se diu, aquell que era el president de la d'Òmnium, el president d'Òmnium, ara no recordo com se diu. Cuixart, Mahatma Cuixart, a Suïssa. L'altra traïdora de la CUP, que és de Sallent, aquella també a Suïssa. La de Vic, d'Esquerra, a Suïssa. I ara aquest... I tots són d'esquerres i inclús comunistes, però tots van a Suïssa, que és el màxim exponent del capitalisme. Del capitalisme que se'n diu inclús de casino, perquè allí els diners només es guarden allí, no creen res, no produeixen res. O sigui, és el capitalisme de casino. I doncs allí van tots. Curiós, això, Sí, un tal Camp Major, sí, també ha anat a Suïssa. Sí, clar, és que d'això es tracta, la seva labor és aquesta, anant erosionant i minant i neutralitzant qualsevol eina, diguem-ne, de lluita que pugui ser positiva per fer avançar el moviment independentista. Clar, és la seva missió. Per això com? La crida, això es va fer arran, diguem-ne, del manifiesto de los 2.300, que no eren ni 23, podríem treure els 2 zeros, quan allò del Jiménez Los Santos i companyia, que eren 4 gats, que van crear aquest moviment de los 2.300 en contra del català, no a favor del castellà, en contra del català. Que va passar allò que en Pere Vescomte li va etzibar un tret a la cama com a membre de Terra Lliure, a Jiménez Los Santos. Llavors, arran d'això, perquè no es compliqués la cosa amb violència, Pujol, això va ser Pujol segur, perquè tot ho remenava ell i tot ho manifestejava ell, va crear, o va donar ordres de crear la crida. Llavors, com a element de la crida, va posar un deixeble seu, un escolonet seu, que era Àngel Colom. I el seu diguem-ne, número 2, el seu majordom, era el famós Jordi Sánchez, que, bueno, sempre ha estat un traïdor. Ja ho va dir en Xirinacs, això, que era un traïdor, Jordi Sánchez. Però és que tots ho són. Si no ets traïdor no surts enlloc, no surts a la palestra ni enlloc. O sigui, tots ho són agents de la traïció, tots. Sí, enrere. Sí, i amb això hi ha una cosa, diguem-ne, que molta gent no sap, o gairebé quasi ningú no sap, que és, ara fa pocs dies s'ha de morir un element que era una mica, diguem-ne, el que ensenyava, el que preparava aquesta gent, no? Que era un tal Aureli Argemí, un exmonjo de Montserrat, que precisament havia sigut secretari de l'Abat Escarré, que, per cert, l'Abat Escarré és famós perquè va fer unes declaracions a Le Monde, l'any 63, contra el règim franquista. Però declarar coses contra el règim franquista no et fa ni independentista ni patriota català ni res de res. Això també ho feien els anticatalans, això no vol dir res. I consta que l'Abat Escarré, diguem-ne, bé, deixem-ho córrer, no cal ara entrar, però de patriota res. I aquest era el seu secretari, l'Aureli Argemí, que va ser molts anys, el president del CIEMEN, el secretari general del CIEMEN. CIEMEN vol dir Centre Internacional Escarré, dedicat a l'Abat Escarré, per a les minories ètniques i nacionalitats. Si ni tan sol posa nacions, nacionalitats que també ho posa la Constitució espanyola. O sigui, nacionalitats, què vol dir? No vol dir res. O ets una nació o ets una regió. Una nacionalitat no existeix. Per tant, aquí posa, i posa ben clarament, posa ètnies i nacionalitats. Llavors, aquest és un element sinistre per mi, que em consta que quan feien algun acte allà al CIEMEN, ell es posava al costat de la paret, que era com una mena d'envà, de 5 o 7 centímetres, i podia sentir tot el que es deia. No sortia que el veiessin, però escoltava com aquell pare Josep. El pare Josep era el mentor i l'assessor àulic del pare de França, de la França moderna, que és en Richelieu, el cardenal Richelieu. Però el que estava de regnes a darrere, el que hi havia a darrere i ho manegava tot, era el famós Père Joseph.
pare Josep, que això molta gent tampoc no ho sap. En fi, la qüestió exercia com de pare Josep, i aquest és el que va formar a tota aquesta, diguem-ne, fornada de traïdors, no traïdors, que són Àngel Colom, aquest tal Riera, que encara és a la CUP, de diputat, en Jordi Sánchez, un altre que també va ser diputat de la mà d'Àngel Colom, que no sé si també eren parella, però això no té res a veure, això ho dic com a anècdota, però no vull dir res d'això, ni m'és igual tot això, només faltaria. Que era un tal, si no recordo malament, Xavier Bosch, em sembla que es deia Bosch segur, i em sembla que es deia Xavier Bosch, que també va ser diputat per Esquerra juntament amb en Colom. O sigui, tots aquests elements, que tots venen de la, diguem-ne, com l'Argemí, venen de l'Església Catòlica, perquè l'Església Catòlica, clar, també té la seva influència, també té, diguem-ne, la seva força, no? I com que tampoc vol la independència de Catalunya, perquè, fixa't, ara us diré una cosa, aneu a Montserrat i no veureu cap senyera. No hi ha estelada, no, ni senyera no hi ha. I l'hotel, l'únic hotel que hi ha a Montserrat, mira que té noms per posar, l'abat Escarrer, l'abat Cassià Maria Just, té molts noms per posar aquest hotel, però sabeu com se diu aquest hotel? Se diu Cisneros, Cardenal Cisneros. El cardenal Cisneros és el responsable de la frase famosa hábleme en cristiano, o habla en cristiano. Per què? Perquè aquest element, quan va ser abat de Montserrat, col·locat per la monarquia hispànica, aquest element va portar monjos de Valladolid que quan confessaven a catalans i els catalans parlaven la seva llengua perquè, entre altres coses, no en sabien d'altra, el confessor, aquest monjo de Valladolid, els hi etzibava hábleme en cristiano. D'aquí ve la cosa. O sigui, aquesta cosa portada per l'abat Cisneros porta el nom de l'hotel es diu Cisneros. O sigui, fixeu-vos, Montserrat, si quan rasques una mica, sí, bueno, deixem-ho córrer, no? Però perquè veieu per on van les coses. Doncs sí, l'Argemí és mestre i formador d'aquesta gent que han exercit de traïdors tants anys. Perquè, clar, havien de passar per aquest sedàs, estaven formats, Riera encara actua, etc. No? En fi, ara també hi ha aquest que l'ha substituït com a president o secretari del CIEM, que és aquest Minoves, que és un altre traïdor, un altre escolonet d'aquests, un més. En fi. Si t'ha agradat aquest contingut, subscriu-te, comenta i comparteix. Visca Catalunya, de nou lliure. Catalonia has been the greatest nation in the world.